Molins, pous, safarejos, salts d'aigua i la capacitat d'endinsar-nos en un espai forestal de primer ordre que res ens fa pensar que la trama urbana estigui a tan sols uns metres. Aquests són alguns dels ingredients que descriuen el Camí de l'Aigua de Begur. Es tracta d'un recorregut d'aproximadament 1,5 quilòmetres de distància que discorre vorejant la riera de Sarriera que comunica el nucli de Begur amb la platja de Sarriera. Aquesta ruta, avui pràcticament recuperada, era l'antiga i única via de comunicació entre aquests dos nuclis en un temps on l'entorn rural era molt més habitat i l'activitat agrícola molt més extensa. Amb el temps es havia perdut i que la natura, diguem-ne, havia engolit i que pràcticament segurament la gent més gran del poble sí que recordava, però que la majoria part de la gent ja no recordàvem que hi havia aquest corriol que portava directament des de Begur a Sarriera per aquest espai de la riera de Mas Mató i que hem descobert, perquè de fet ha sigut una descoberta a partir de tot un procés que va haver-hi d'anàlisi de la xarxa de clavegram i resulta que per aquest tram hi ha una part de la xarxa i en revisar aquesta xarxa ens vam adonar que aquí hi havia un potencial mediambiental espectacular. El Parc de l'Arbreda, a l'entrada de Begur, esdevé el punt d'inici del Camí de l'Aigua. Un lloc de sortida que es troba a 1.402 metres d'altitud i acaba en aquest indret del Mas Mató, a 26 metres d'alçada, on veiem els vestigis del que havia estat antigament un molí fariner. Malgrat aquest punt d'inici i final marcat, es pot agafar el camí per diverses interseccions. Tot el camí passa per dins o travessa zones verdes, que són zones urbanes que estan catalogades en el planejament com a zones verdes, i en dues ocasions creua els carrers, de les urbanitzacions. El municipi de Begur és un municipi molt urbanitzat, llavors l'avantatge que tenim en aquest camí és que tenim una llengua que comunica Begur amb Sarriera, una llengua de zones verdes, on la riera passa ben bé pel vell mig, i aquestes zones verdes en dues ocasions són creuades per carrers. Per tant, a part de començar o per Begur o per Sarriera, podríem començar el camí dins d'aquests dos punts intermitjos, que pots arribar amb el cotxe i començar el camí des d'aquests punts. Al llarg de la ruta es detecta clarament el bosc mediterrani d'Alzinar i Alzina Surera i a mesura que anem baixant de cota i ens endinsem a la vall van apareixent comunitats de falgueres, algun om, pollancres i d'altres. La canya i els fruiters van trobant-se també de tant en tant. Bé, en aquest camí el que veiem són diversos elements. D'una banda tenim aspectes naturals que cal destacar, que és el bosc de Ribera, i a part també tenim exemplars d'alzinar de rebrot, etc. Són zones on hi havia cultiu també, llavors tenim arbres fruiters que els tenim dispersos al llarg de tot el trajecte. I també cal recordar que tenim molts elements vinculats a la cultura de l'aigua. Per tant, el que és bo d'aquest camí i el que cal remarcar en si és que és un camí que combina els aspectes naturals i els valors naturals amb els aspectes culturals. Tots els aspectes culturals vinculats a la cultura de l'aigua. Tenim pous, que n'hem trobat 5, dels quals 3 ja estan restaurats, hem trobat safarejos, hem trobat cisternes, hem trobat palanques, hem trobat fins i tot un molí, que és al final del trajecte. Llavors tot agafa una unitat. La fauna també és present en aquest indret humit. S'han vist exemplars de porc senglat, teixó i guineu, i d'altres que s'han anat consolidant en trobar-se al costat d'un sistema fluvial, com poden ser les salamandres i fins i tot alguna anguila. La recuperació i rehabilitació del Camí de l'Aigua s'ha portat a terme gràcies a una subvenció provinent de la Generalitat de Catalunya relativa a l'adequació i recuperació d'espais naturals i periurbans. El camí està ja en funcionament i tothom el pot fer de dalt a baix. De totes maneres, encara no s'ha executat la senyalització d'aquest. L'Ajuntament de Begur està a l'espera que el Consell Comarcal del Baix Empordà doni el vistiplau de l'homologació de tal com a camí. Allò és la canonada protegida ja? Sí, això no funciona.